Subscric fil per randa l'editorial d'avui del periodista Vicent Partal quan fa referència a la ignorància i a la barra que mossa el molt deshonorable quan pensa que si escriu visca València amb X el que fa és recuperar el valencià, quan en realitat el que està fent és escriure en català abans de la normativització de l'any 1932. Una vegada més, el client del Ventorro, quan arriben aquestes dates d'octubre, tira mà del seu anticatalanisme més ignorant i carrinclon, per procurar treure profit polític. Avui al Palau dels Borja s'ha tornat a viure una sessió vergonyant on la bancada ultra ha donat mostra de mala bava quan aplica una maniobra ben barroera d'espanyolisme amb olor de naftalina. Vergonya, cavallers, vergonya, diria Jaume I.